Bon dia, moltes gràcies. Anem a començar el plenari extraordinari. En primer lloc, caldrà aprovar la convocatòria en tant que es tracta d'una convocatòria extraordinària i d'urgència. La motivació consta... La motivació consta en el decret de convocatòria. Són els motius el no demorar els pagos i complir les exigències del Ministeri d'Hisenda en aquesta matèria. Algun comentari? Hi ha alguna paraula al voltant de la convocatòria d'urgència? Passem, per tant, a la votació. Vots a favor d'aprovar la convocatòria? Vots en contra? Abstencions? S'aprova, per tant, per 11 vots a favor, 9 abstencions. Següent punt. El segon punt és la proposta de modificació pressupostària per suplements de crèdit financiats en remanents de tesoreria. Proposta de modificació. Primer el reconeixement i després... Vale. El reconeixement està en el 3, vale, no hi ha problema. Està en el 2. No, se pot alterar sense ningú problema. Vale. Pues comencem per el tema de la suggerència en el punt número 3, que seria el reconeixement extrajudicial de crèdits de factures de 2012 sense consignació pressupostària. Passaríem després a tractar el punt número 2. Molt bé, estem per tant en el punt número 3. Paraules al respecte del reconeixement extrajudicial. Comissió. Se manté el vot de comissió i per tant s'aprova. El punt número 2 seria la proposta de modificació pressupostària, suplements de crèdit per atendre aquests casos. Paraules al respecte. Comissió. Se manté per tant el vot de comissió, que era 11 vots a favor, per tant, abstenció. I el punt número 4, també de la Comissió Informativa d'Hisenda, aprovació del marc pressupostari de l'exercici 2014, 2015 i 2016. Alguna paraula al respecte? Sí? Sí, simplement repetir les meves paraules que vaig comentar en la comissió, i és que l'esmentat marc pressupostari per la normativa podríem aprovar-lo per decret, però fetes consultes al Col·legi d'Interventors, vist la pràctica que s'estaven fent en altres ajuntaments, el que hem cregut convenient era portar-lo al plenari en última instància i donar la premura perquè té que estar pujat a la plataforma del Ministeri com a data tope el dia 1 d'octubre a les 6 de la vesprada, i donat que el dia anterior és la festa de la patrona de Burjassot, la premura és la premura. El que hem fet és clonar, com així se va manifestar en la comissió, als diferents grups polítics els exercicis 2014, 15 i 16 del pla d'ajust que en el seu moment es va aprovar en plenari d'aquest consistori. Moltes gràcies. Alguna paraula més? Passem, per tant, a la votació. Es manté el vot de comissió. S'aprova, per tant, 11 vots a favor, 9 vots en contra. Com que no hi ha més coses i és un ple extraordinari, moltes gràcies per la seva assistència.